El curs escolar ja ha començat pels més petits a moltes escoles bressol. D'altres, en canvi, encara no han donat el tret de sortida i les educadores estan preparant-ho tot per acollir els més menuts en els pròxims dies. A l'escola bressol Els Cirerers, a Martorelles, aquest inici de curs serà ben diferent dels anteriors. Aquest és el primer any que l'Ajuntament es fa càrrec de la gestió. Els infants de 0 a 3 anys començaran demà a córrer i jugar per l'escola bressol Els Cirerers. Ho faran amb un procés d'adaptació de 3 dies en què podran acompanyar-los les famílies. De fet, les educadores ja han fet reunions per tal de tenir un primer contacte. Fins i tot alguns petits ja han conegut a les professores que els acompanyaran en aquesta etapa escolar. Fent entrevistes individuals a les famílies per saber una miqueta com han passat l'estiu, com estan els nens, en quin moment estan, i saber els serveis que necessitaran durant els primers dies de curs o el primer mes. El primer dia venen acompanyats una horeta, estan tota la horeta acompanyats. El segon dia mitja horeta acompanyats i mitja horeta sols, i el tercer dia l'horeta sols. Tot i que per les famílies res no canvia, tant el centre com l'Ajuntament han treballat a contrarrellotge aquest estiu per iniciar aquest curs ja sota la gestió del consistori. Una de les noves mesures, per exemple, és un projecte per posar en marxa una aplicació mòbil a través de la qual es puguin sol·licitar serveis extraordinaris. Estem treballant amb una aplicació perquè sigui més fàcil, més àgil, tots aquells serveis extraordinaris que envolten a l'escola, des de l'acollida, el menjador, algunes sortides, que tot això sigui fàcil sol·licitar-ho. Al voltant del 80% dels infants que fan servir l'escola bressol fan servir aquests serveis extraordinaris. Recordem que l'Ajuntament de Martorelles va aprovar el passat mes de juliol assumir el servei i fer-se càrrec de l'escola bressol Els Cirerers.